No ha tenido práctica, cabrón. Pero, a ver, este no. No ha tenido práctica, cabrón. Pero, a ver, este no. Abriu, a ver si va a ver, que pase el coche. Pero aún así. Sí, pero aún así. Sí, pero aún así. Sí, pero aún así. Sí, pero aún así. No, Modiu fer aquella primer. Esta està perfecta. Ho feu la? Però si falta que ho ha apretat tot i estirant. Estic picat pels dos. Que me caguen, Déu. Ara, i la peguem allí, no? No se apaga o no? Què passa? Però falta... Tens el metial. Estrecho. Que hi ha algunos... Que hi ha... L'únic de la penya, que està a treballar. Rapeteu ahí! Guarí? Sin pelo? Sin pelo? Ja o no? Se te queda de mal call. Agarra la puta! I se te mal call. A vibrar. Son de Carón, compramos una barca. Vale, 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 suelta ya, suelta ya. Paco, falta este. Este quería hablar. Ahí vale, no, ahí sí. Sí. Encarad a vosotros. Bien. ¡Faz fuerza yo, che! ¡Faz fuerza yo! No, ahí, tío. Lleva la mano. Que me has atreballado. Ya, muy bien. Ya, ya. Tenim el pernil oficial, que vol dir algo, també? A disfrutar, home, a disfrutar. I en no tallar-se. Està la xica d'Escubito, també. El jefe de barra. ¿Qué pasa por ahí? Acaba d'entrar... ¿Qué pasa? ¿El de Betis? ¡Me caguen, eh! ¡Hostia! Por aquí me podéis dejar para mí. Pega limos. A ver, este es el que ha comprado el pernil. El pernil. Ahora has comprado el pernil. Ahí el Carrefour. ¡Hostia! ¿Sabes que diu que tens un forat del sucre gran? L'altre dia, quan te fiqui el dit, el fruit el gravà. I el va a veure i diu, té un forat així. És superlenta. Ahí, Canal Plus i tot. El negre el fa córrer molt i ell no corre. No sé si és perquè no pot o és perquè se deixa. Se deixa. Tampoc el ve córrer molt. Mira. Amiga, això què ho ha fet? Tot això? Això, aquella ballera. En sèrio, tot això? Tot això. Hasta el paper. Paper també? I la tollina i tot? També. A quina hora s'ha anat a pescar? Hòstia. Tollina. Hombre, ha dicho a Chiquete, tenemos la esperanza. Estaba ya. Inalcanzable. Sí. I se tros no va. De la mierda que prou. Haver-lo tallat ja, oi, a fer la mà. Així n'estàs. Ah,
fent-les la massa i tot. No teniu res que dir? Estimen tant que és impossible. Ai, pesta, i dorm. Mira, no. ¿Has visto qué foto? Los mejores de la peña. Los mejores. El amor de todo. 100%, ¿eh? 100%, ¿eh? Esto está firmado. Ha picat a cantar i tot ahí. Sí, home, això faltava. Té el micro ahí. Au. Cubata, por fi. Pero no se falta que demás no treballes, ¿eh? Espera. ¿Me pones una...? Mi bolsa. Bueno,
de poques paraules a la públic, perquè sabem que en privat ja diu i fa tot el que fa per a fer que avui estem celebrant el 15 aniversari d'una penya molt humilde que va néixer i créixer en poqueta gent i que avui ja és una penya consolidada, segons diuen els taurins que entenen d'aquest poble, que no són molts, però que després són uns poquets els que fan aquesta feina que fa ser un poble taurí com és el poble de Rafael Bunyol. I perdoneu, però avui també és un dia, perdoneu que m'ho deixi per al final, però també per a recordar a una persona que si bé este cap de setmana va tindre molt homenatges, avui que comença la temporada taurina de Rafael Bunyol 2023, pues recordar a Vicent, crec que està en el cor i en el cap de tot el poble de Rafael Bunyol, especialment dels penyistes de la penya Sant Joan. Jo crec que ell allà on estiga estarà feliç i content de veure'ns així tots concentrats en la penya, en la seva penya, i per tant pues, espero que li pugueu dedicar pues, un gran cap de setmana a ell per lo que representa, per lo que representava i per lo que representarà per a la penya de Sant Joan, un aficionat taurí de sempre, del que diguem de pura cepa, i per tant pues, allà on estiga pues, dedicar-li també aquestes paraules, però sobretot més enllà de les paraules, dedicar-li este cap de setmana que crec que porta els seus noms i els seus cognoms. Res més i moltes gràcies.
Rafa.
hay ducho, sí, ¿no? Pero... Si se lo tenía ya apoyado a Gastón, que quiera pasar.
Palambalat. Espérate, tío, que no va el lechero, tío. Espera, ahora, ahí se tampoco. Pues. Ah, dale, dale. Te mira, te mira. Va, tío. ¿Tú lo viste? Me cago en Dios. Si está enchufado, tío, no va, cabrón. Da cigarro. Te hago un plano. El bow está loco. Cuidado, cuidado, que le está pegando el foc. Cuidado. Quitaros, quitaros. ¡Buah! ¡Santa madre!